Moltes gràcies a tothom per estar aquí amb nosaltres. Com sabeu, estem al Diabetes Influencers Day, que es celebra pel Dia Internacional de la Diabetis, el proper 14 de novembre. Tenir la força que tenim, ser més de 3.000 persones, ser l'associació més important de pacients de Catalunya i fer les coses bé, crec que al final ha de tenir el seu premi i sobretot preparem-nos perquè els propers anys hi haurà molt avenç, moltes noves emocions que posar sobre la taula i estic convençut que les properes generacions tindran i rebran rebran els fruits del camí que nosaltres una miqueta hem començat i que serà realment molt positiu pel col·lectiu. En primer lloc, donar-vos les gràcies per convidar-nos i també per donar-nos la confiança en haver-nos donat l'ajut de la subvenció per tirar endavant aquest projecte de recerca que ara intentaré explicar-vos i de la millor manera posible. Entonces, pasan cosas en estos momentos que luego piensas y dices, hostia, pues podría haber hecho esto, podría haber hecho lo otro. ¿Qué nos enseña esto? Que al final nos vamos a encontrar cosas que no conocemos, que no sabemos, que pueden pasar. Y lo importante no es, vale, pues no me enfrento, no lo digo, me callo, tiro para adelante. Lo importante es decir, vale, me está dando un ataque de pánico, tengo este problema, ¿qué tengo que hacer? Digamos que la tercera pata de la visión que hay que tener sobre una patología como es la diabetes y que es el enfoque biopsicosocial, es decir, un enfoque médico, natural, un enfoque psicológico y luego el social, y dentro del social el que más problemas suele dar, y por eso lo hemos querido traer aquí, es el de las relaciones laborales con la diabetes y con las leyes. Con el número 3, Susana D. Vale. Cristina Pérez. Y Laia Rojas. Uy, las dos juntas. Què ens poden oferir? Una cosa molt senzilla, que és la que es va inventar primer, memòria, que consti que m'acabo de posar 10 unitats d'insulina per si dubto en un moment determinat. Això és molt senzill, però ja és útil. Una és la memòria. La segona cosa que els demanem sí o sí és connectivitat amb els registres de glucosa, perquè tinguem aquella informació sense necessitat d'apuntar-la i sense la possibilitat d'error.